Bon dia. Bon dia. Avui és divendres 6 de desembre de 2024 i estem fent per petjadespremiar.cat el que anomenem masovers. Avui tenim l'Ada i la Dolors Pla Riera, dos germanes dels 5 germans a Pla Riera. Som a Can Creus, a un dels llocs on elles hi han passat part de la seva vida. Però tot plegat, Ada i Dolors comença amb els avis. Ells eren fills de Premià Sí. i El pare era Can Jeroni i la mare va néixer allà al costat de casa. El primer era casa d'allà on vic jo, de Travessia del Ramal, carrer, baixant les escales, aquella Sí. casa, allà va néixer meva mare. amb una casa del carrer Llarg, Sí, amb una casa del la carrer primera. Llarg. I on és Can Jeroni? Can Jeroni és aquí. No, diguis que no ho saps. Va, digues, hi ha molta gent que no ho sap. On és Can Jeroni? A darrere Cal Sabater, Ah, mira, doncs bé. sí o no? Però ells de Premià, de dalt, se'n van a... No. Com es va casar la meva mare, que tenia 18 anys, 17 o 18, no sé, no ens ho va dir mai. Es van casar i se'n van anar a viure allà a vora casa. Allà, com se'n diu ara, aquella casa que estan arreglant d'allà dintre de Can Jaumet, Sí. doncs van anar a viure allà, els meus pares. I la meva tia, de la Merceria, que era, ell era germà de la meva mare, també van anar a viure allà. Molt bé. Però vosaltres Nosaltres no hi vam néixer aquí, no hi van néixer. Però on vau néixer vosaltres? a Sant Pere de Riu. A Sant Pere de Riu. Això Sí. està a prop de Tordera. No, sí, Tordera. pertaneix a Tordera, però has de pujar per Pineda. Has de pujar per Pineda. Amb una casa blanca que passant per la carretera, es veu? Sí. Doncs és allà vam néixer. molt bé. Sí. Llavors, Però jo vaig néixer en temps de guerra, tu vas néixer en temps de guerra, Déu-n'hi-do. Per tant, ells marxen de Premià, esteu a Sant Pere del Riu Sí. i allà hi passeu allà, Dolores, tal com et deien les teves amigues Maria, Sí. Dolores, Allà jo vas hi vaig passar-hi- viure, allà hi vaig viure 8 anys. val, però tu allà vas fer força, hasta l'adolescència, allà vas Bueno, ser... era canalla, anava a col·legi tant al capellà que hi havia, feia col·legi dels nanos que hi havia, perquè clar, allà les cases una aquí i l'altra allà no són acostades. Jo vaig anar a col·legi una temporada allà amb el capellà. I llavors vam anar a Palafolls. Ja va ser una altra història. I com va la història de Palafolls? Bé, Perquè ja vas passar els millors anys del... bueno, sí, agafa-t'ho com vulguis. Sí, diferents, no? Diferents. Sí. Diferents. Dic la veritat? Que aquest parell tot el dia estaven malalts, i els havia de cuidar jo. Més tu germà que jo, Sí, bueno, però tocava tots dos. Bueno, et va tocar fer de Clar, era la gran dels tres la germans segona petits. tongada. Sí, la segona tongada em va tocar rebre a mi. Perquè la gran es va casar jove i va marxar, i a mi em va deixar. Bueno, sempre queda Sí, sempre la algú pubilla. altre li toca Sempre rebre. algú és la pubilla. Sí, la pubilla, a l'hereu. Com és que els pares decideixen tornar a Premià? Ai, és una història una mica fumuda. Es van enterar que aquí a Can Creus marxaven els masovers, no sé com va ser, i l'alcalde que hi havia, que era em se deia Pere, em sembla, era el germà de me tia, de la Merceria, de Can Buixó. Pere Riera Tall. Sí, no sé, ja no me'n recordo. Bueno, doncs ens feien, vull dir que ens feien, perquè ell també va venir a passar la guerra a casa, ¿vale? Sí, es va amagar a casa fins que va passar la guerra. I llavors el sabia que aquí faltava un masover, ens van fer venir cap aquí. Bueno, vam ser molts anys fora d'aquí, però llavors vam tornar. I tu vas tornar aquí amb 16 anys. Sí, amb mala llet. Amb mala llet. Per què hi vas deixar allà? No, perquè allà tenia les meves amistats, els meus amics i amigues, i van aquí i no vaig trobar ningú. I devies anar al cine. I... Allà anava al cine. Sí. Sí, sí. Clar, i aquí a Premià de Dalt... Aquí dalt, no, res. I la meva mare ni a ballar al sindicat no em deixava anar a ballar.
Mira si vaig trobar canvi de cosa. Oi que semblava que... No? No ho sé. De fet, com era un dia de cada dia aquí a Can Creus? Bueno, jo amb 16 anys vaig venir i em van col·locar a la fàbrica. L'Ada era petita. L'Ada era petita. Té Si 7 tu en anys tenies menys. 16... Ella en té 7 menys que jo. 7 menys, per tant devia estar, En doncs tenia això, 16? 16-9 anys devia. Sí, No se devien ell anava a col·legi encara. Ells dos, en Joan i ella, anaven a col·legi. I tu ja... Jo no, jo a treballar. Tu a treballar. Jo a treballar. A les 5 del matí baixava cap aquí baix, que anava amb la 3 d'Aventura, Amb la Teresa Ventura. i amb aquelles escales que has pujat tu, Sí, d'aquelles que la jo Maria Ribas, pujava i per baixava per infantil. allà. I anaves a on? A la fàbrica, A la fàbrica. sí. Sí, sí. A Can Palescanes, allà. Sí, sí. Bueno, no ho vaig passar malament. Vaig treballar i ja està. Sí? Bueno, de fet, feies el que... El que havia de fer. No devies estar pas sola. Qui trobaves allà a la fàbrica? Oi, totes les abueles. Només hi havia abueles. I aquí a casa qui hi havia? Qui estàveu? Els pares? Pares i els 3 germans petits. Val, els avis es deien Juanito L'Antònia i l'àvia Antònia. Sí, I la vida que feien ells aquí, què era? del seu pagès. Fer de pagès. Sí. La mare venia a la plaça. A la mare venia a plaça, Què s'hi treia d'aquesta finca? Què hi havia? la verdura, però com hi havia aigua, Quan hi havia aigua? perquè aquí només vivíem de la mina. Aquí abans no hi havia aigua fora, era tot de la mina. Del pou. I aquí dintre hi havia allà hi deu haver-hi encara, Aquí sota aquesta terrassa hi ha una bassa. que era plena, sempre la teníem plena quan baixava aigua. I aquesta finca havia donat bon pesar de l'aigua? No n'hi havia per viure la família, No, eh? no. Amb Joan. Bueno, venia a la llet, sí. Mira, fa 61, Veníeu llets? 62. Per tant, hi havia vaques aquí? Sí, es van morir les vaques com la Dolors va néixer. Quan la teva filla gran va néixer? Sí, van morir les vaques i llavors se les van treure. Sí, Ja està. mira, jo pensava que criaríem la filla amb la llet de vaques de casa i no. Les quadres encara hi són, aquí. O ja m'ho imagino. Ja m'ho imagino. Encara hi I el són. safareig de darrere també deu ser, que Sí, hi tan gros. sí, també hi Però d'aigua no n'hi deu, eh? No, està buit. El que també hi ha és la bassa per rentar. Bueno, a dalt, Allà al safareig, anàvem per a allà. rentar dalt i I teníem la estendre, roba dalt. encara hi ha els estenedors. Sí? Sí, sí, sí. I tu quan sorties de fàbrica cap aquí dalt? Clar, quin remei tocava. Vosaltres viviu a la planta de baix. Sí, sí, sí. Doncs Ada, ell era a la fàbrica, tu i l'oncle Joan éreu a l'escola. Sí. On anàveu a l'escola? Aquí a l'Ajuntament de la plaça de la Vila que en deien antes. I anàveu tots els nens barrejats? Els nois estaven aquí a cantó de l'estany i les nenes a l'altre cantó. Molt bé. Recordes el nom dels mestres o alguna cosa? No, Una eh? que es deia Maria, Ah, que va venir de Madrid, que era castellana. No entenia el català i es feia parlar castellà. us feia creure. I per això ella no llegeix el català. No. Bueno, tenim... Però tu també a escola hi havies anat, també, Dolors? Molt poquet. Molt poquet. Però amb aquestes, el català, ara no hi veig, però com hi veia, encara el caçava. Oh, però els renecs els dius bé en català, eh? Perquè, Els, Quin renec? els renecs els dius bé, eh? quin renec he No, dit? no, cap. A veure, què he dit? Cap. Escolta'm, quan tornaves de la fàbrica, que si a les 5 del matí baixaves a treballar, quan tornaves a casa? A les 2. A les 2 del migdia, a dinar, A quarts de 3. a dinar. A dinar, agafar un cova i anar a buscar menjar pels animals, per les vaques. Anaves a collir falç o el que fos aquí. El que trobava, o penques. Així vaig conèixer el meu home. Ah, escolta'm, en Josep, que dius que era jardiner, Sí, d'aquí la casa de la Marquesa de Sant Manat, sí, el que també coneixem com a Campí, sí. que ara, doncs, bueno, la masoveria és d'una família, però la casa ara són Es va vendre apartaments. tot això. Per tant, no vas marxar gaire lluny de Can Creus, enfront, hi havia en Josep. No, Feia de Feia de jardiner. Ell vivia a Can Costa. Ell vivia a Can Costa. Vale. Era dels Això masovers. s'ha d'aclarir. Ell vivia a Can Costa, era dels masovers de Can Costa. Sí. I el fill dels masovers de Can Costa pujava aquí a fer hores de jardiner. Bueno, perquè hi ha anat a aprendre a Barcelona, Ell va aprendre l'ofici de jardiner. A casa encara tinc el quadre penjat. I com va anar això? Què, com va Ah, anar? mira, us vau trobar i ja està. Sí,
I com que ell pujava a les dues, com que la que pagava jo, pujàvem tots dos. Un hora o altre arribàvem aquí dalt. A quin any et vas casar, Dolors? A quin any? No ho sé. Vas casar amb quants anys? Amb 25 anys. Amb 25 anys. Oh, gran, no? Amb 19 em vaig conèixer Sí? i amb 25 em vaig casar. Ah, molt bé. Bueno, però entremig vam fer la casa. Vosaltres us vau fer una casa allà a la travessia del Ramal. Allò fent del meu home. Molt bé. Que és on viviu fins ara. Sí. I suposo que no marxaré, no ho sé. Val? Diu altre. Tu marxes a casa l'Ada es queda aquí i en Joan es queden aquí. Sí. En Joan continua fent de masover aquí, val? Amb la tia Margarita, i tu, Ada, què fas? Jo vaig anar a la Sisa. Vas anar Cap d'una temporada va ser. al santuari de la Sisa, No, a la casa dels ermitans, a lo Sí. que és el... Feien d'ermitanya, 6 anys. Ah, Sí, 6 anys va estar. Sí, i allà portàveu també el menjar i fèieu el restaurant, també? Això mateix. Sí, Ah. sí. El vam fer famós amb Que pan tomàquet estava i així. pernil. Estava així. Estava ple. Estava aquell pati que estava ple. Dues llesques de pan tomàquet d'aquells de quilo i ple de pernil. El vam fer famós nosaltres. De fet, ha tingut sempre molt bona fama. I dic molt bon record per la gent que m'ho explica. El fet del restaurant de la Sisa amb en Joaquim i l'Ada. Quants anys vau estar? No me'n recordo. 6 anys. 6? 6 anys perquè no es van voler fer contracte. En Joaquim en pau descansi volia que fessin un contracte per poder arreglar una mica i no ho van voler. Coses d'aquell temps, eh? Els capellans no van. Vosaltres heu passat també temps a plaça. L'Ada, sobretot a la Premià de Mar. Jo vaig prendre l'ofici de cadencera aquí a Premià de Dalt. Ah, sí? Amb qui? Amb l'Alfonso. A veure, averigua qui era Alfonso. I Jo, només me'n recordo d'Alfonso. L'Alfonso no. Era moro. Molt bé. Era moro, Era moro. però era molt senyoret, Molt. Sí. I havia estat a plaça? Sí, Venia a Harran. Sí. sí. A mi em va ensenyar l'ofici de cadencera ell. Sí. La mare en 13 anys em va col·locar allà d'aprenent, que eren 3 anys d'aprenentatge. Venia- La mare venia- venia allà a la plaça, doncs em va col·locar allà. Em va treure, al col·legi ja no hi anava gaire, perquè si li faltava verdura, em feia pujar a collir la verdura. I llavors tenia que baixar la verdura i escar al col·le. La feina s'enduia la lletra i les Bueno, números. jo aquest S'havia de fer el que hi problemes havia, no? d'ella, jo treballava a la fàbrica, està. Clar, però aquí també hi havia... El pare es va posar malalt, també. Sí. Val? També no era de bon anar fent aquí. No. Cada un... Aquí faltaven mans per tot, entenc, eh? Sí. Entenc. Al matí a la plaça i a la tarda a fer de pagesa. Amb sa germà. De dilluns a diumenge, eh? De dilluns a diumenge, sí. Amb mi germà. Escolteu-me Que després... sa germà començava, això ja ho farem demà. Això ho farem. Dolores, tu també vas al mercat després, quan Sí, l'àvia Antònia, o la mare Antònia no hi és. Bueno, això és una altra història. Perquè, ma mare va plegar. Però jo treballava a la fàbrica. Però el tenia el Josep, no m'ho podia aguantar ningú. De la família ningú m'ho va poder aguantar. Doncs la mare va plegar. I llavors vaig agafar la plegada de l'àvia. Però va ser els anys més dolents de la meva vida. Buah! Dolents. Sí, Perquè, Dolors, tu has estat mare de 3 fills. sí. La Dolors, la Montse i en Josep. Sí. I tu, Ada, Jo de 4. en tens 4. Són Salvador, Salvador, la Montse, Montse la Cristina Tina. i l'Ada. i l'Ada. Tinc un de més. Cada un fa la seva vida. Sí, Eh? clar. Que em vaig quedar viuda. Sí. Tots dos marits, tant en Josep com en Joaquim, ja no hi són amb Bueno, vosaltres. però el meu home fa 8 anys. El d'ella, Es va morir amb 45 anys. Déu-n'hi-do. Bueno, tothom se'n recorda d'en Joaquim, sobretot ara que estem tot el poble traient se'n recorda d'ell. fotografies del bàsquet de Sant Jaume. Sí. Això mateix. L'alçada d'en Joaquim és... Bueno, però allà també hi havia ton oncle, O no, Sí, ton germà? però és veritat que la fesomia D'en d'en Joaquim? Joaquim doncs és diferent, el fan... Es veu de seguida. Era molt bon jugador. Inclús tenim alguna foto petjades Però hi era molt bon d'aquells jugador, aquest home, motoristes amb la moto
amb la moto de l'època. Sí. Totes dues hem anat fent coses. L'Ada potser estàs més a Premià de Mar, però has portat durant molt de temps l'hort de la rectoria, Jo ho crec. fins ara. Fins ara encara hi tinc coses allà. Encara tants coses. Dies enrere se'ns va caure el mur del l'hort de la Sí, ja ho vaig rectoria. veure, ja vaig No sé pujar si a està veure, pujant. Que va ser allò d'aquells dies que va ploure. Sí, d'aquells dies que va ploure. I la Dolores és també coneguda perquè va estar molts anys en el bar del cafè de cafè. de la gent gran, de l'antiga benèfica. Allà també hi has passat moltes hores de... Bueno, de tot. No, m'ho he passat bé, ara va en sèrio. És millor que no pas a la fàbrica. Bueno, has estat molt amb la gent, heu estat també... Us heu fet molt amb la gent, Sí, sí. Vosaltres a lo vostre, però també heu estat... Jo treballava, allà on treballava jo, tot era amb gent gran. Vull dir que no hi havia jovent. El que fèiem nosaltres no... Perquè jo treballava amb la Teresa Ventura, ella va ensenyar d'ordinador i llavors aquella sala tot era gent gran, de jovent no n'hi havia gaire. Més aviat els talers. I vull dir que no, jo a la fàbrica no m'ho vaig passar malament, em va saber greu de plegar perquè... Però Bueno, era un sou i estava bé. va venir bé. en Pep i vaig tenir de plegar i ja està. Aquest Pep. No, no em va saber greu, no. Uh, Llavors vaig anar a parar, vaig estar uns anys sense anar enlloc, i llavors vaig anar a la Benèfica. Ja està, vaig acabar I amb 2 anys. se'n té molt bon record. Sí. Doncs has de permetre que a la Dolors li hem d'estirar alguna recepta. La Dolors té... Sí, tinc secrets. Té molta traça i té algun secret que no ens l'explicarà. Però bueno, No. escolta'm, ella sap... Un jet de botifar de la sisa no hi ha res més. Bueno, a vegades queda com repartit, no? Les germanes són germanes, però cada un té una traça. Sí. Tomàquet i No, perquè ella això de reposteria no li cuentes. Doncs va, explica'ns tu, va, que Què alguna t'hi he cosa... d'explicar jo? Escolta'm, els panellets de... El panellet, Els panellets són allò, els panellets... Són molt... Qui els ha d'anar buscant al forn, si els fas tu bons? Jo em vinc a buscar un, Sí, cada cop toca. I encara me'l retrates. clar, jo ho faig Clar, saber. i em va venir un, diu, ja sé que tens els panellets fets. Dic, per què? Diu, perquè en Sebastià ho ha fet. Bueno, però això, aquestes coses que fem ara, que ho és ensenyem, normal. ho ensenyem tot. Doncs I mira, pot ensenyar tot, Bueno, anem molt de pressa, vivim molt de pressa. I tenim... Va, explica'ns com es fan els panellets. O explica'ns com es fa un bon guisat, a mi és indiferent. Però que la gent se'n doni compte que a casa i a taula també es poden fer les coses com abans. Hi ha una cuina que s'està perdent. No, la meva jo encara no hi veig gaire, perquè estic molt... Això et té molt amargada. molt empipada. Molt empipada, perquè jo era el meu fer una bona paella d'arròs. Com es fa una bona paella d'arròs? Una paella d'arròs no costa res. Explica-ho com es va, va, perquè hi ha gent que no hi entén. Com aquells que no saben un temps de Can Jeroni, doncs igual. Explica'ls com es fa una paella. Però tu saps un dia de Can Jeroni. Sí, però hi ha altra gent que no. Va, què? Com comença una paella d'arròs? Va, t'explicaré el panellet, va. Va, mira. Va, com els fas? A veure si hi ha algú que veure, que segueix la que meva s'enganxa. tradició. A veure si enganxa. Doncs mira, quan te n'agafo? 2 quilos d'ametlles. Sí, més o menys. Que 2 sí? quilos d'ametlla. 2 quilos d'ametlles. 1 quilo de pinyons. I ja està. Ja ens hem deixat la setmanada. Sí. Però els pinyons, hores d'ara... Bueno, a fer la pasta, doncs, I fas la pasta. llavors, però n'hi ha qui posen 1 quilo de sucre per quilo d'ametlla. Jo no, jo poso 800 de sucre. No, perquè surten massa dolços. Jo no puc menjar. Ja està. I poses una mica d'ou, suposo. No? Ou o no? Jo No? dintre la pasta no hi No hi poso poses ou. ou. No. Una ratlladura de llimona i fer la pasta. Ui, ja està. Ja està, no hi ha problema. El que és clar, llavors n'hi ha qui posa moniato. Jo no. Jo poso patata blanca que no es vegi. Perquè n'has trobat tu de patata? Gust de patata? No en trobo. Però si poses moniato, trobes el gust de la moniato. patata. Ai, del De moniato. moniato. Pues no. Poso un quart de patata i ja està. I faig la pasta i llavors va a fer boles i fer pinyons. Et surten molt bons,
Ah, et surten molt bons. llàstima que estic perdent jo. Bueno, ara què li hem de dir? Que està perdent? No, ja li arribarà, d'aquí uns dies està en bones mans. Sí. Sí, home, sí. Ja té un que li continuarà, no? Sí, no, la meva jove i la meva filla. Sí, home, sí. Jo les receptes meves els he donat a les filles. El que no ha volgut agafar ho ha agafat i el que no, allà, i el meu jove també. Bueno, Llavors per Setmana Santa, espera que per Setmana Santa hi ha una altra cosa. què hi ha? Els bunyols de Setmana Santa, de l'Empordà. Oh, és veritat. És Sí o no? veritat. I què? Com Què? van aquests bunyols? Bueno, bé, almenys, com els fem, els hi agrada. I com els fas? Ah. Bueno, això ja és una mica més complicat, perquè ara ja no... ja ho fa la Dolors, Ho fa la Dolors. sí. Però per Setmana Santa també fem la tradició. I per Sant Josep la crema. Vale? No, ja veig A casa. A casa. Tota la vida totes les tradicions es havien fet. Jo, ella no, perquè com que és una minera, hi ha coses que has de deixar d'escórrer. Ella sí que ella que s'han cuidat de conservar-les. Clar, la mare feia crema, feia arròs, feia... vull dir, jo he seguit molt el que ella feia. Era molt de taula, i de compartir-ho, Sí, sí, sí. Està bé. Quants anys fa que no havíeu vingut fins a Can Creus? No t'ho dic, jo 62. Quasi bé 62 anys? Sí, clar, quan me vaig casar. Jo vaig desaparèixer d'aquí. Ah, de tu tampoc? No hi havies vingut mai més? No. Bueno, com hi vivien ells, sí. Jo amb la nena, amb la primera nana, venia aquí a veure els avis. Però ja... No. ja, Ells van marxar al 74. Vam anar a viure a la Sicília, no. ja no veniu. 1974 van marxar l'àvia Antònia amb l'oncle Joan i la tia Margarita, van marxar i tampoc no havien tornat més. No? No. No sé, no sabia, no. Són coses de família. Dolores, ho deixem aquí? Va. Ho deixem aquí? Ens ha agradat molt portar-vos fins a Can Creus perquè es forma part de la vostra... Nostra infància, de la nostra No? joventut. Sí. Sí. No, jo recordo... Trobem a faltar l'arbre d'aquí darrere, que ja Clar. no hi és. Tinc- Què era, un pi? jo tinc- Què era? Era un pi d'aquests de Nadal, Un pi de Nadal però enorme, enorme, Era molt vell, Quan vam venir nosaltres aquí ja era Ja hi gros. era. Ja hi era gros. Però vols dir que no es va morir perquè va acabar l'aigua de sota? No ho sabem, no ho sabem. Perquè les arrels devien anar a parar No ho dintre sabem. del safreig Aquí aquest. sota hi ha una bassa, Sí, penso que ara hi ha jo. les quadres. Escolteu-me, i qui es va casar aquí? Que en el que és el Graig, En Josep. el vostre germà gran, El germà gran. es va casar aquí? Va fer el convit aquí en el... Va aquí dintre el graix, sí. Es va casar. Bueno, aquí van viure, què van viure? Un any? Un any i dos, fins que van tornar cap a Palafolls. Fotos no en tenim, oi que no? De tot plegat. I l'Ada, la meva filla em buscava la Montse. No, perquè estaria molt bé, això. En Joan tenia, si no el van llançar, em sembla. Bueno, en Joan tenia de com jo era petita i de tota manera. Sí. Però com que a mi no m'han donat res, jo... Bueno, buscarem. Nosaltres anirem buscant. I si tu, us vol... si tu pots, a veure si... Jo ho buscaré. Jo fa de rateta. Tu pots trobar-ho que jo no. Bueno, Sí o no? potser sí, potser sí. Ah, Ens fa molta il·lusió que estigueu aquí de no, nou. jo em faria il·lusió trobar-les Bueno, com era aquestes petita coses jo. a vegades, com era petita jo, que em vivia, en tenia ple. Allà buscant amb la- sense buscar, amb les buscarem. gallines, per tot arreu me retrataven a mi. Jo tot el dia em retrataven. Ara no en tinc cap. Bueno, és igual. Germanes, Les Pla germanes. Riera, Les germanes Pla. ens fa molta il·lusió que estigueu aquí. Bueno, jo també m'ha fet il·lusió venir. Encara que no hi vegi gaire. Sí, perquè ja dic jo passar sí, però així no. N'hi havíeu passat més. Bueno, passar per aquí sí, però aquí dintre Passava no. molt. Però no, jo ja t'he dit, jo hi havia vingut amb la nena, amb la Dolors, amb el cotxet, aquesta pujada que era un dimoni. Venia un cop a la setmana o dos a veure els pares. Però de venir aquí no, ja no hi havia vingut més. Doncs ara està en molt bones mans. La família Moreno Rubio Bueno, a veure com conservin. i té ganes té un somni. Jo, amb aquesta aquest casa. somni, aquí hi ha un somni, que jo fa molt abans que el tinc, Sí? Te'l dic? Sí. De fer una residència. Sempre que parlem de Can Creus, que t'ho dic, sempre t'ho dic. De fer una residència. Bueno, ells tenen un somni diferent, Bueno, però cada qual... també, cada qual té el també volen que la casa tingui un altre aire.
perquè està molt parada en el temps. Clar. Però bueno, i seria... Havia caigut un tros de teulada, també? A la quadra, A la quadra o a la casa? almenys. A mi em van dir la casa, eh? Doncs la quadra és la que té la part de una teulada aquí ensorrada. Va ensorrar un tros que... No, aquestes cases tancades, com a Can Sisa, doncs també, que van caient. Tot es passa que a no. la història se'n van a pico. La història, l'aigua, la podridura, doncs s'ho emporta. Tot se'n va. Perquè aquí no s'hi ha fet mai res, aquí. No. No, ja estan molts anys, molts anys La tancats. mestressa, veníem nosaltres, aquella, Com es deien aquests, els de la casa? Montserrat, què més? No sé, era a Mallorca. Bueno, el seu home era mallorquí. Sí. Ella no volia saber d'on era. El seu home era Tu mallorquí, deixa-la amb ella. que a vegades venia, que era de la meva edat, una noia d'allà. Sí, bueno, tenia la família a Mallorca. Ell tenia era mallorquí. Venia una noia que era de la meva edat a passar aquí. No, ja està molts anys tancada, eh? Vull dir Bueno, perquè això s'ho va quedar al procurador. Amigo. Ah, i el procurador. En Domènec, no? Sí. Domènec. Catxi, en Domènec. Sí. Doncs, No germaneta... m'acabareu els quartos, no, però se li va acabar la vida amb ell. Bueno, perquè Això ho deia, els diners s'emporten la vida. Ell deia que no se li acabarien els quartos, però a la vida se li van d'un vell. Doncs aquí. No has fet el que va fer? I aquí està. Llàstima. Doncs Aquesta casa també va incluïda amb Sí. l'altra? Sí, Aquí, com ells tenien un xòfer, sí, el xòfer vivia aquí. sí. Encara és la casa del xòfer. Sí. La clau encara posa casa del xòfer. Sí? Sí. Ah, perquè jo me'n recordo. Llavors va ser Vall-Novala. Llavors hi havia berenejants aquí, eh? Van venir berenejant. Berenejants són aquests que venien a passar l'estiu, Sí, sí. com diem aquí a Premià, els berenejants. Aquella època era tot berenejat, sí o no? Sí. Escolta'm. Cada ho diem ara. Sí. No hi ha turistes, hi ha berenejants. No, turista no. No, turista Era no. gent de Barcelona que Berenejants. venien Venien a passar l'estiu aquí. Sí. Ja està. Sí. Pues aquí vivia el xòfer de la mestressa, però un cop va quedar viuda, de xòfer ja no en va tenir. Tenia dues minyones, que no sé si són mortes totes dues, perquè la petita parlava amb ella i ara... I la Victòria. Sí, però vull dir, no. Sí, No heu tingut més relació amb cap d'ells, no? Sí, jo em vaig tenir amb la petita de minyona, amb la Ah, sí? més petita. Però ara fa més d'un any que no sé res d'ella. Tenien terrenys aquí dalt, jo les recordo que les vaig tenia atendre... terreny, però ara ja no en tenen, ja s'ho van vendre. No ho sé, no ho sé. S'ho van com va vendre. acabar. Oh, no, sí, però la Victòria no va poder-s'ho vendre. No? No la van deixar vendre. No, No sé com va anar. no, perquè diuen que hi ha de passar una carretera per allà on té... Saps què? N'has pujat tu per aquí dalt? Sí. Has vist un barri? Sí. Doncs aquell barri és el terreny de la Victòria. Sí. Ara, em va dir que s'ho volia vendre, però no podia. No sé com ha acabat. Com ha acabat? No ho sé. Fa molts anys que la Si vaig va quedar a conèixer. l'Ajuntament? Deu fer 20 Au. anys que la vaig conèixer, la Victòria. Va venir a veure un dia. Sí. Va venir? Sí, Sí, però fa molts anys ja dic. sí, fa molts anys. I ara jo a vegades me connectava amb ella, però ara fa més d'un any que no hi he connectat amb ella. A veure, avui si truco si és viva o morta. Va, vinga, va. Jo em proposo les I li diré fotografies i tu la I li Victòria. diré que he anat a Can Creus. No? Sí. Doncs pues mira, ja veus tu. Aquell arbre tot venien, eh? No. Quin arbre? Aquí hi ha un aguacai, un que fa albocats també, però aquell allà sembla fill del... És un pi com d'aquests de Nadal. Aquí? Aquest d'aquí fa aguacates, aquí hi ha dues moreres. Aquestes moreres ja hi eren. Aquesta sí que... Aquí hi havia una altra de No, morera. i aquest arbre és nou perquè és un que fa aguacates. Aquest fa aguacates? Sí, el van plantar ells. Sí? Sí. Doncs mira, Aquest que fa és molt bons. enorme, no? Sí, es fa... Jo en tinc un amunt d'est i no em fa res. Era un ficus, el racó del gos, doncs això, allà darrere hi ha ovelles. Ah, no veia, eh? Sí. I aquí dalt hi ha una vivenda, Sí, al Cor del Ports. sí. Allà hi va fer una vivenda, Doncs sí, que era sí. un noi que tocava una guitarra. No sé si encara hi viuen. En Pomerol, ara. Però encara hi són. Sí, la Rosa i en Xavi Pomerol. Són un matrimoni, no Sí. sé si tenien fills. Tenien fills? Sí. Sí? Ell Home, Mercè, nosaltres- ell és músic, però no... Passa, deu parlar de molts anys, ara hi ha una altra família. Ah, no són el mateix? Jo crec que no. Perquè aquest noi era el que vivia amb els que havien vingut aquí de llogaters a Can
Campi, Campí, o i Cala, aquell noi es va casar amb una noia, no sé d'on era. no sé, ara hi havia una altra família. Però el cor de porcs Era no, un cor de porcs? Sí, allà era el cor de porcs. Jo crec que sí. Allà hi tenia, el pare sí tenia els porcs. Sí. Ah, Era una finca com les d'abans. Hi sí, havia d'haver bestiar, menjar i... però llavors tot es va anar, es va morir. Aquí baix hi havia les vaques i a dalt hi havia els Doncs sí, encara hi ha la cor. Sí. Encara, bueno, encara hi ha la quadra. Encara és viva o morta? Espera't. Que ja em sortirà, un arbre molt gros, com se diu ara. Ajuda'm. Un avet, un cedre, No, un piu, no sé. No, N'hi ha per tot arreu. no, pujant amunt, Sí. hi havia un ruedo, i... No, el pi no. Però dintre una finca o fora? A dintre, a la finca a dintre. Pujant cap al camí de Sí. Sagacot, Sí, sí, sí. que allà hi havia un Sant Antoni. Sí, sí, sí. Doncs pujant amunt, hi havia una alzina, Una alzina. grossíssima, s'ha mort. No tinc ni idea. Ara fa dies que no hi pujo. Hi havia sis... Hi havia un ruedo que la protegia i t'hi podies seure i tot. Pues Allà hi havia una alzina. No ho recordo. Jo això, No no sé recordo. si és mort o viva, no sé. T'he dit, perquè per aquí no hi havia ningú més. I Sant Antoni també d'aquí. Sí, està aquí dalt. No sé si el Sant encara, o han fumut fora, Ja no hi havia. no? Vaig No tornar sé. a posar pensant que ja no hi havia. Ah, vale. No sé. Jo Sant anava a buscar bolets. Sí, tu anaves a buscar bolets. Ja no se'n fan gaires, ja. No. Però llavors, quan arribava al col·le, la mare, que ara, vés a buscar que jo mentre preparava dinar, jo anava a buscar 4 bolets per fer. Bueno, jo no he sigut boletaire. A mi m'agrada molt anar a buscar bolets, però no n'he trobat mai. Cada qual tenim les nostres... Cada qual. No comento. Sí, de mi no té sort. Sí o no? Ho deixem aquí.